Nominats al Grup de l'Any 2021. Associació Musical Vila de Falset. Bastoners de Rajadell. Grup de Jota Peracota d'Amposta. Cobla Conrad Saló de la Bisbal d'Empordà. Mulassa de Vic. Drac Beluc Estarot i Diables de Canaurell de Terrassa. Grup de Caramelles de Vilanova d'Espolla. Esbart Tagarenc del Social de Terrassa. Grup folclòric Vall de Gitanes de Lliçà d'Amunt. Colla gegantera i grallera de Balaguer. Jocs tradicionals Morràpita de Sant Carles de la Ràpita. Colla sardanista Trenc d'Alba de Girona. Els Cremats d'Olost.